Els bombers han rescatat sans i estalvis aquest dijous al matí els dos excursionistes veïns de les Franqueses, a qui s'havia perdut la pista des d'ahir al vespre a la zona de la Vall de Núria. Els dos joves de 33 i 35 anys i amb experiència a la muntanya se'ls esperava al refugi del Pic de l'Àliga a la nit, però no van aparèixer. En aquell moment es va activar un dispositiu de rescat i els bombers han estat buscant tota la nit, sense èxit, als refugis de la zona. Finalment, un helicòpter dels bombers els ha localitzat mentre sobrevolava l'Estany Blau de Carançà i han estat portats al poble de Caralps. En l'operació hi han participat un helicòpter i tres dotacions terrestres dels bombers, a més d'un helicòpter, un grup caní i una unitat de muntanya dels Mossos d'Esquadra.